sentint la terra amb el nostre peu descalç. Cada poble i ciutat que ens han convidat a estimar i ser-ne part. Tots els que ens han precedit seran la idea que mai podríem collir. No són ones els que mai podem ja oblidar, és recent incorpores de peus i amunt, que tot ara es concentra en un sol punt. No són els punts, el somni no hem viu cosa dins del punt. Arriba el gran perpetuar l'estat quo. Perquè la República
pública ha de tenir una presència immediata a tots els municipis. I perquè si no s'assoleix la majoria absoluta per part de cap bloc, partit o coalició, s'adjudica l'alcaldia automàticament a la llista més votada. La concentració de vot és indispensable per garantir una alcaldia independentista. Assegura ser la llista més votada a molts municipis i permet posicionar-se com a vot útil. Bona tarda, gràcies per haver vingut a aquest acte que fem la presentació de primàries d'aquí de Cambrils i per això comptem amb tres persones convidades, me'n falta una, per això hem fet uns 10 minuts perquè estava a l'autopista encara i arribarà. Hem canviat l'ordre de les intervencions i abans de començar voldria fer uns agraïments. En primer lloc, l'agraïment a tots vosaltres per estar aquí presents, perquè això significa que teniu un interès que esperem que pugi per el tema aquest de les primàries aquí a Cambrils. Després voldria agrair també la gent de l'Assemblea i també la gent de la Junta aquí de l'Assemblea que portem uns quants dies o setmanes treballant amb això. També vull agrair aquí la presència d'avis i àvies de Cambrils, que són gent que no s'ha aturat mai. També voldria agrair la presència d'un representant o d'una representant d'Òmnium Cultural, gràcies per ser aquí. Veig que no ha arribat, no l'he vist, però en tot cas sí que vindrà el representant de diversos partits polítics, per exemple, en representació aquí a Cambrils, l'Assemblea de Cambrils. Vull agrair la seva presència. També tenim la presència de representants de Solidaritat per la Independència, també representants de Demòcrates de Catalunya i també representants del PDeCAT aquí de Cambrils. Ara el que farem a continuació serà donar la paraula als diferents convidats i els vaig a presentar. En primer lloc, el senyor Joan Canadell, que podem dir que és un referent del món empresarial independentista, va ser cofundador del Cercle Català de Negocis i també d'una companyia de patrons independents. Però avui és aquí com a membre del Secretariat Nacional i que està doncs, impulsant a tot arreu del territori el tema de les primàries. Quan vulguis, gràcies. Bona nit a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat en aquesta sessió per parlar de les primàries, que estic convençut que seran una petita, gran revolució. Petita perquè començarà a poc a poc, però acabarà sent una gran revolució pel nostre país, estic convençut. I ara anem a parlar una mica sobre el perquè d'això. Per què hem fet les primàries? És a dir, quants de vosaltres esteu contents amb la situació actual? Quants veieu que anem bé, que anem tots units, que anem tots a una i que això ho tenim encarrilat? Voleu aixecar les mans? Els que ho veieu així de clar. Aquest és el petit drama que tenim. La majoria estem veient que justament no anem a una, no anem units, i semblava que tothom anava a una per treure el 155, però un cop el 155 ja no hi és, ara cadascú va a la seva. I aquest és el drama que tenim. Aquest és el drama que tenim. Els partits van a la seva. I si aquí hi ha representants dels partits, doncs quedi dit que d'alguna manera aquest és un clam que jo dic però que la gent veu. I si algú d'aquesta sala en general no està d'acord que ho digui o després quan fem debat que ho digui, però en general el que estem sentint des de l'Assemblea i els que fem territori, jo que gairebé cada setmana faig dos o tres actes, el que la gent diu és això. No hi ha dret que després de l'octubre, després del 21 de desembre, ara no ens posem d'acord. No hi ha dret. Això no és això, no és per això que vam fer el que vam fer. I això, com que l'Assemblea ja porta uns quants anys, perquè ara ja porta uns quants anys, doncs ja ho veiem venir. I en el seu moment vam dir, escolta'm, quan vinguin les eleccions haurem de demanar unitat. Però no cal que la demanem, o sigui, no cal que esperem a la resposta perquè ja sabem quina serà. Llavors anem a fer un pas més. Anem a fer una eina que obligui a la unitat, perquè en definitiva la gent el que volem és la unitat. I aquesta eina es diu primàries.
Llavors, en aquesta eina hi caben tots, tots els partits que vulguin. Però aquell qui no vulgui, evidentment, quedarà fora. I per tant, quedarà clar qui vol estar dins i qui vol quedar fora. Però l'eina serveix per això, serveix per anar tots a un. Per què fem això? Perquè només hem de mirar quatre números, molt ràpids, molt ràpids. El 21 de desembre es va votar en clau nacional. Van votar com mai de la vida s'havia votat tant, el 80% de l'electorat. Van votar 2,1 milions d'independentistes. I ells, els unionistes, van votar 1,9 milions. Van a justet, però van guanyar. A les darreres municipals, i ara el primer que tenim són les municipals, d'independentistes van votar 1,4 milions i dels altres 1,1 milions. Què passarà a les eleccions municipals? Què penseu que passarà si realment hi ha un clima com el que realment veiem que no van a una? Doncs que molta gent es quedarà a casa o molta gent no votarà a cap d'aquestes partides. Per tant, quins resultats tindrem a nivell de país? Parlo, després parlarem a nivell de Cambrils, però a nivell de país, quins resultats tindrem si no fem res? No ho sabem. Va. Però és probable, se'm sent bé així? És probable que no anem a votar els 2,1 milions, si no fem res. És probable que, en tot cas, anem a votar similar als que vam anar a votar el 2015, 1,4 milions. Però i què faran ells? Què faran els del 155? No ho sabem. Però si van ser capaços d'activar 1,9 milions de persones amb un missatge clar d'aturar la independència, perquè van anar a votar per això, i ara tornen a fer aquest missatge a les seves televisions, les que veuen ells cada dia, és probable que ells tornin a votar tots. I nosaltres no. I ara dieu-me quina cara se'ns quedarà a tots si el dia després, el dia 26 de maig a la nit, resulta que en global han votat 1,9 milions d'unionistes i només 1,5 milions d'independentistes. Ara qui és capaç de dir el procés continua? Si això passa, qui és capaç de dir que el procés continua? Doncs tots aquests polítics que diuen que no a la unitat o que no volen fer la unitat, s'ho han pensat això? S'han pensat a on s'amagaran el dia 26 si passa això? Perquè el dia 27 existirà, Per tant, com que això no podem jugar-nos-ho, no podem jugar-nos a que això passi, hem de fer una cosa. I la cosa que hem de fer és exigir-vos la unitat de l'única manera que sabem, que és o aneu units o no us votarem. I per tant, allà on hi hagi llistes de primàries, si no hi sou, votarem les primàries. Per tant, teniu l'oportunitat de venir. Però si no veniu, votarem les primàries. Per tant, això pot ser una eina de pressió perquè s'hi apuntin. Encara hi són a temps. A Barcelona ja pràcticament no, perquè demà passat ja tens el termini. Però la resta dels municipis encara hi són a temps. Fins al gener hi són a temps d'entrar en aquestes llistes. Però compte perquè això va d'això. Va d'anar a buscar el màxim de vots el 26 de maig. I si no fem res, no els tindrem. Per tant, aquest és d'alguna manera el perquè principal de perquè hem posat en marxa les primàries des de l'Assemblea Nacional Catalana. Hi ha un altre perquè, i és que com que això també, si no fem res, tornarà a passar les properes autonòmiques o les que siguin, això serà una prova pilot pel que farem a les properes. I llavors ho farem en clau nacional. Per tant, a les properes autonòmiques, si s'avancen, que pot ser que s'avancin, o si s'avancen abans les nacionals, o espanyoles, i encara som dintre de la monarquia espanyola, doncs haurem de fer una cosa així per tot el país. I per tant, això ens servirà com a pla pilot per col·laborar. Per tant, nosaltres, des de l'Assemblea, sempre, des que es va constituir l'Assemblea, la nostra funció ha sigut que els partits fessin allò que el poble els demanava, i si no ho feien, pressionar-los com ho fessin. I això és una eina de pressió una vegada més. És una eina de pressió. I anem cap a mi. Per tant, és un avís a que això s'haurà de fer. I esperem que el màxim de municipis s'hi acabin apuntant, perquè tenen la possibilitat d'apuntar-se. Però allà on no s'apuntin, en tot cas, tothom és lliure de votar el que vulgui, però tinguem tots clar que si no s'hi han posat és perquè no han vist allò que la gent els demana, que és anar tots a un.
anar units, perquè estem en un moment excepcional. Si en el moment en què estem tan excepcional no som capaços de posar-se, d'anar tots a una, què esperem? És a dir, què hem d'esperar? Què més necessitem? És a dir, per tant, crec que queda ben clar que el moment requereix una eina d'aquest tipus. Clar, llavors diu, bueno, no, és que hi ha motius pels quals no ens apuntem. Els polítics, que saben molt fer de polítics, i saben molt posar excuses sobre la taula per dir, home, això no, perquè no sé què. Què diuen, bàsicament? Diuen, home, però clar, i si no surto jo primer? Perquè clar, jo vaig per l'alcalde. I si no em voten a mi primer? Doncs, noi, si no et voten, per algú serà. Si no surts, o sigui, si algú que vol ser alcalde, i per tant, deu ser una persona que ja porta temps volent ser alcalde, o ja ho ha sigut, i per tant és una persona coneguda al municipi per tothom, és a dir, té popularitat, si aquest no surt per sobre de qualsevol persona del poble que no té aquesta popularitat, que no té aquest bonus, doncs, algo passa. Segurament és que no ho ha fet prou bé, perquè si no, si té popularitat i ho ha fet bé, la gent el votarà. En canvi, algú del poble que no s'ha conegut, només perquè no el coneixen, no el votarà a les llistes de les primàries. Per tant, aquesta excusa no em val. Aquesta excusa no em val. En tot cas, diu molt poc d'algú que no s'atreveix a posar-se en una llista perquè té por de que no surti el primer, en canvi, el seu partit el posa a dit el primer. I això, home, volem fer una república no només per tenir una república, sinó per canviar les formes, per canviar la manera de fer política. Per tant, això ja també va en aquesta línia. És a dir, aneu-vos preparant perquè a la república també voldrem fer les coses així. El poble decideix. El qui té més, el qui ha fet les coses bé, no, que no es preocupi, que sortirà el primer o els primers, i si la gent decideix quedar-se el tercer, doncs la gent ha decidit quedar-se el tercer. Tampoc ha de passar res. La propera vegada intenta ser el primer. Però és el més just, la gent ha votat. Per tant, és el més just. Per tant, aquesta excusa no ens val. Segona excusa que acostumen a dir alguns partits. Home, és que clar, tenim visions diferents i no ens posarem d'acord entre nosaltres. I penses, home, ja entenc que tingueu visions diferents, això està bé, però per què no us heu de posar d'acord entre vosaltres? Que no acabeu votant també, al final, si dividiu el municipi, tres aquí, tres allà, i us sumant i fer una coalició, oi, al final us heu de posar d'acord, doncs si esteu a llista, també us podeu posar d'acord. L'assemblea, per exemple, són 77 secretaris i quan anem allà ens presentem i no ens coneixem. I un cop allà ens anem coneixent i anem treballant junts amb alguns i uns més, amb alguns menys, però al final l'objectiu ho tenim clar, només en tenim un, que és arribar a la independència. I en aquest moment els partits catalans independentistes només haurien de tenir l'objectiu principal aquest. Després, evidentment, és el millor pel poble, sens dubte, però l'objectiu principal en aquest moment, en un moment d'excepció, home, és tirar endavant el país. Que no estem veient la que ens està caient. Que no estem veient que estem en un país que no en té res de democràtic. Que el feixisme torna, que està a la porta de la cantonada. Que no ho estem veient. El més important ara és canviar el país. I és anar a buscar els 2,1 milions de vots. I el que diu que creu que no es posarà d'acord, potser pensa que estarà 4 anys no posant-se d'acord. Per tant, que això de la independència va per llarg. I jo dic, home, però, escolta'm, si volíem fer la independència efectiva el 10 d'octubre i no ho vam fer, pel que sigui, home, suposo que no la farem d'aquí 4 anys, no? Suposo que d'aquí un any i mig, quan es donin les circumstàncies, farem un altre intent, no? Per tant, home, si tenim per un any i mig, no us preocupeu si en el municipi heu d'estar un any i mig governant com pugueu, perquè després, quan siguem independents, ja tornarem a fer unes primeres eleccions municipals a la República de Catalunya i allà tots separats, evidentment, tots separats. Perquè ja tenim una república. Llavors, què vol dir? Que mentalment no us ho creieu, això, no us creieu que això sigui l'any que ve? O... Pues tampoc diu molt, no? Tampoc diu molt. Altres excuses. Bueno, és que això és una quarta llista i dividirà el vot. Clar, i penses, o sigui, què vol dir? Que tu estàs pensant que anirem a votar 1,4 milions en lloc de 2,1 i tenir una guerra de veure qui es queda amb aquests punts, no? No, és que la llista de les primàries probablement serà la llista de la gent que si no hi haguessin primàries es quedarà a casa. I quan seran? Poden ser centenars de milers de vots.
perquè, insisteixo, amb unes municipals van a votar normalment un 50 i pico, 60%, i amb unes autonòmiques que són en clau nacional van a votar 2 milions i pico. Les anteriors autonòmiques que no eren en tant de clau nacional van a votar un 10% menys, i les anteriors que no eren gens van a votar un 20% menys. Per tant, no és que les autonòmiques es voti més que les municipals, és que quan és en clau nacional es vota més que quan no ho és. Per tant, a les properes municipals, si són en clau nacional, votarem 2,1 milions de vots. O 2,2, ja ho veurem. Perquè això cada vegada que hi anem és una mica més. Però si no són en clau nacional, tornarem a votar 1,5, perquè gent que se senti cridada a anar a votar pel municipi no n'hi ha tanta com cridada a anar a votar pel país. Per tant, aquells que diuen que això és una quarta llista i divideix el vot, mentida, és al revés. Si no feu una llista unitària, la llista de les primàries el que fa és que la gent que no vol anar a votar ni un ni l'altre ni l'altre perquè no està d'acord en que no vagin a una, votarà a les primàries. Per tant, no deixarem ningú a casa. Per tant, si no us poseu d'acord, farem una quarta llista i almenys agafarà aquests punts. A part d'alguns que decidiran que, home, potser haurien votat el Convergent o el PDeCAT o l'Esquerra o la CUP i prefereixen votar les primàries perquè com a idea els sembla millor. Doncs també pot passar. Llavors, cadascú que decideixi què vol fer i quin joc vol jugar. Perquè potser tenir 4 regidors abans era lo normal i ara, en unes primàries, tenir 4 regidors potser costarà molt més. Potser costarà molt més. Bé, en tot cas, cadascú que valori si està en un partit, doncs com ho vol veure. Perquè, com deia abans, només començar, això, a més, va de fer una petita revolució que acabarà sent una gran revolució. Que jo sàpiga, i si algú té informació al respecte que m'ho digui, no hi ha cap país d'Europa que faci primàries a nivell global, nacional. Es fan primàries a nivell de partit. I aquí els que fan primàries és per triar el cap de llista, només. Aquí està proposant unes primàries que és a nivell de país. És a dir, si en una candidatura de primàries hi ha gent de 3 o 4 partits i gent sense cap afiliació de partit, es fa primàries respecte a tot, és a dir, puc votar doncs un d'Esquerra, un del PDeCAT, un de la CUP i 3 independents. Això és la màxima transversalitat possible. Per tant, jo que sàpiga, no hi ha cap país d'Europa que faci això. I no se m'acut res més democràtic que això. No se m'acut res més democràtic. Que el poble triï la gent que va a la llista. I un cop hi ha aquesta llista, el poble li doni o no el vot. I que és així de senzill. I això, insisteixo i torno a dir-ho, és a l'inici. És a dir, si això funciona i estem convençuts, perquè ja hem vist que funcionarà, a les properes eleccions d'àmbit nacional ho proposarem per l'àmbit nacional. És més, potser les europees, que també són el 26 de maig, potser encara hi som a temps, a proposar-ho. Ja veurem. Ja comencem a parlar, ja veurem si ho farem o no ho farem. Però també és una possibilitat. Perquè les europees tornaran a ser el mateix que he dit abans. Si són en clau nacional anirà a votar molta gent, si no són en clau nacional va a votar el 40%. La gent no se sentirà d'anar a votar a Europa. En canvi, si anem a un plebiscit allò, la gent sí que va a votar. Per tant, girem-ho de Twitter. Us imagineu tornar a votar 2,2 milions a les municipals i que els unionistes no se sentin tan cridats perquè realment les municipals no són com les autonòmiques i que només vagin a votar 1,7 o 1,8 milions. Potser no caldrà un altre referèndum. Perquè clar, 60-40 ja no és el 47-43. És a dir, que això, si ens ho agafem en positiu, tenim una oportunitat tremenda de guanyar de carrer i de demostrar a Europa que seguim vius. Perquè van fer l'1 d'octubre i van demostrar a Europa que tenien moltes ganes de ser independents, van fer la declaració d'independència i van demostrar que volien fer una independència efectiva, però després tothom cap a casa i ja no se n'ha parlat més. I si no fos l'11 de setembre, que van sortir 1 milió i 1 milió de persones, ho veus des de fora i dius, no, si s'ha acabat els catalans, ja no hi ha cas. Si tu mires des de fora, des de l'estranger, s'ha acabat això. Ara, si hi ha unes noves eleccions, tornes a sortir i van a votar un altre cop les opcions independentistes, molt més que les opcions independentistes, ostres, aquests tios encara estan vius.
estan pujant. Potser sí que haurem de fer alguna cosa, no? Fixeu-vos si són importants aquestes eleccions. I en canvi els partits superen com agafar regidors. A veure quants en tenim. A veure si en tindrem... Si en teníem 24, aviam si en tenim 32. I si en teníem 200, aviam si en tenim 250. Escolteu, que ja entro a Cambrils, dades de Cambrils. Ciutadans, a les darreres eleccions autonòmiques, va treure 6.100 vots, gairebé. Entre Esquerra i Junts per Catalunya, 6.500. Si no s'ho veiem la CUP, 7.000. És a dir, si anéssim junts i es repetissin els resultats del 21 de desembre, aquí teníem segur un alcalde independentista. Si no van junts i els ciutadans van a votar tots, bueno, 6.000 vots, segur que és l'alcalde el de Ciudadanos, segur. No hi ha dubte. Ara, si aconseguiu que els altres 7.000 vagin a votar tots i en les primàries encara votin més gent que potser, si no, no aniria a votar, potser els regidors encara sumareu. Potser encara sumareu. Però si no fem primàries aquí, el més lògic és que Ciutadans s'emporti doncs, 7, 8, 9 regidors, depèn. I Esquerra i PDeCAT doncs, emportin 3 o 4 cada un, però que de cap manera facin majoria. Per tant, si no han de fer majoria segur, home, assegurem que la llista de primàries vagi a buscar aquells vots que si no es quedarien a casa i en sumi 3 o 4 més. I a lo millor 3 o 4 de PDeCAT, 3 o 4 d'Esquerra, 3 o 4 de primàries i 1 o 2 de la CUP, si fos, doncs teniu una majoria absoluta. A lo millor sí, teniu una opció de tenir la majoria absoluta. Però si no feu res, el que és evident és que Ciutadans guanya. Jo, veient les dades, ho veig claríssim. Perquè el que no passarà és que repetiran els resultats del 2015. O sigui, el 2015 ja queda molt lluny. És a dir, hi ha molta gent que no votava dels 155 i ara han decidit anar a votar. Us en recordeu d'aquelles èpoques en què Convergència era majoria absoluta una i una altra i una altra i una altra? Per què? Perquè no anaven a votar tota aquesta gent. Per moviment nacional, eh? Però és que les municipals també passaven més o menys el mateix. Ara els han tret a casa, els han fet d'anar a votar, els han enganyat, els han fotut per la tele un missatge de que això s'ensorrarà, de que no cobraran les pensions, de que les empreses se'n aniran. I s'ho ha cregut, la gent s'ho ha cregut, la gent és molt bàsica, la gent. Si li dius que perdrà la feina i que ho perdrà tot, la gent va votar. Per aturar, que allò no passi. La majoria no van a votar per fer-nos mal, eh? La majoria d'aquesta gent van a votar per por. Tenen por que això que els diu l'Arrimadas sigui veritat. I van a votar. I si van fer una vegada, per què no ho han de fer dos? Perquè estem només a... Això va ser fa un any, eh? En un any tampoc han passat tantes coses per dir, home, doncs allò que va dir l'Arrimadas ja no és veritat. Jo ja m'ho intento, per la xarxa de dir que és mentida, però la majoria de gent d'ells no m'escolta. Els seus només escolten els seus programes, ja ho sabem, no? I no dubteu que Antena 3, La Sexta, Telecinco, El Periódico, La Vanguardia aniran a favor de que aquells tornen a guanyar. Per tant, això sí que ho sabem segur, que aquesta gent aniran a votar molts. Potser no, els 6.100 de Ciudadanos potser no aniran a votar tots, però si aniran a votar 5.000, és igual, ja ho tenen perdut. Ara, si ells van a votar 5.000 i vosaltres sumeu tots els del 21 de desembre, que són 7.000, doncs probablement sí que encara podeu tenir un alcalde independentista. Encara que sigui la suma d'una llista d'Esquerra, d'una llista del PDeCAT, d'una llista de les primàries. Pot passar. Doncs llavors què ha de fer la llista de primàries? Doncs home, ajudar a que sigui un alcalde independentista, en principi en funció de qui tingui més vots, i condicionar a que a més hi hagi una acció independentista al municipi. Perquè, clar, si algun d'aquests partits guanyés i pactés amb un dels 155, que em sembla que és la situació que teniu ara, no? Home, jo si estigués a les primàries això no ho permetria. No? Per tant, si més no, la llista de primàries pot fer àrbit. I pot dir, home, això no ho podem permetre. Busquem una altra solució. Ja la trobarem, no? No ho sé, parlem-ne. Per tant, la llista de primàries té molta força i té molta més
força del que ens podem imaginar. Tot dependrà de com vagi. Que al final aconseguim que la gent va votar tota igualment el 20 de desembre i que voten els partits de sempre, no passa res. La llista primària es queda a casa i no passa res. Tampoc passa res. És a dir, passi el que passi, en un poble com el vostre, passi el que passi, només hi teniu a guanyar. Jo crec que només hi teniu a guanyar. Perquè dubto que Ciutadans torni a tenir els 1.500 vots que va tenir el 2015. Havent votat ara els 6.000 i pico aquests, dubto que torni a tenir 1.500 vots. Home, d'aquí al maig no sé què pot passar, eh? Igual sí que en fan una molt grossa. Però jo ho dubto que pot passar. I només que en votin 4.000, ja segur que guanyen, si no feu unes primàries. Si la feu, teniu possibilitat de, entre tots, guanyar. Per tant, jo, hi ha pobles on els que dic, home, feu el que vulgueu, però no ho veig necessari. En aquí, jo ho veig claríssim, que cal unes primàries, ho veig claríssim. Bé, no sé si com anem de temps. Estem aquí de moment? Parlo una mica de mecànica, si no sé si tothom té clar o vols explicar tu la mecànica. Vinga, va, doncs posa lluny. Ja anirem fent. Molt involucrat amb el tema dels reglaments i com ha de funcionar tot plegat, que suposo que explica una mica l'experiència tant a Reus com a Reus de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies per convidar-me, estic encantat d'estar aquí i conèixer-vos. Molta gent que us coneixia per Twitter i no us coneixia personalment. Si em permeteu, en comptes d'entrar en un plantejament purament tècnic, que podem entrar i segurament a les preguntes hi podem entrar amb més precisió. Sí que voldria agafar una mica el fil d'algunes coses que ha dit el Joan. Se'm sent bé, no? D'algunes coses que ha dit el Joan que em semblen interessants i sobretot baixar-les a Cambrils, que ja ho ha començat a fer una mica ell. I he reflexionat aquesta nit, he parlat una mica amb el Coixí i he reflexionat sobre el tema demoscòpic i crec que he tret algunes conclusions que les vull compartir amb vosaltres perquè em sembla que són interessants. Evidentment, primàries, cada municipi, cada ciutat pot tenir una miqueta les seves motivacions. No totes són les mateixes. El que sí que és veritat és que, en general, el que s'ha pogut observar, sobretot a les ciutats, petites, mitjanes i grans, és que hi ha un fenomen que és el que s'entén jo a la base del plantejament de primàries, que és el tema de la concentració de vots. Sí que és cert, i jo des del primer dia que també insisteixo molt en aquest tema, sí que és cert que jo penso les primàries també com un element d'eixamplament de la base social, això que és ara tan famós, perquè crec que té un contingut de revolució molt interessant i que va en la línia del que hem fet en els últims mesos, anys, que és plantejar una revolució absoluta. L'octubre és una revolució. I la manera d'agafar el testimoni d'aquesta revolució, jo entenc que el que no s'ha proclamat la independència doncs és plantejar temes com primària. Però, a part d'això, si baixem una miqueta de la filosofia a la terra, entendre'ns, ens trobem amb una circumstància molt, molt concreta, que a Cambrils és claríssima, a Reus també, amb la majoria de pobles, de ciutats. Jo tinc la tendència sempre a dir poble i que sigui una ciutat, eh? Escolteu, a la majoria de ciutats passa que és el fenomen de la concentració. Ja surt abans en el vídeo i suposo que ja ho sabeu, si no us faig 5 cèntims sense pretendre fer-me pesat, les eleccions municipals tenen una característica fonamental, que és que la llista més votada té preferència. És a dir, l'alcalde de la llista més votada és el que normalment és l'alcalde, perquè l'única manera de contrarrestar, per entendre'ns, aquesta alcaldia és que hi hagi una alternativa per majoria absoluta. Aquesta és la qüestió fonamental. És a dir, tu pots fer una alternativa que no sigui majoria absoluta, i podria existir perfectament, i seria fàcil en molts casos, però aquesta alternativa no tombaria
no tombaria l'alcaldia, per entendre's. Ha de ser absoluta, ha de ser la majoria absoluta, això, en primer lloc. Per tant, la llista més votada és pràcticament segur que és la llista que dona l'alcaldia. Reus, per exemple, és un exemple claríssim. No sé si aquí Cambrils també, suposo que també, perquè la llista més votada va ser Esquerra, si no ho recordo malament, i tampoc no hi ha hagut una llista alternativa per majoria absoluta, per tant, mana Esquerra amb coalició, evidentment. Però, bueno, però Barcelona també és un exemple molt clar, que amb molts menys suports, en aquest cas la senyora Colau té l'alcaldia amb un número de residus pràcticament ridícul, per entendre, molt poca gent obté l'alcaldia. Per què? Perquè tots els altres no són capaços d'organitzar-se i treure-li aquella alcaldia. Llavors, i aquest és l'element molt important. Què és que hem detectat nosaltres, ja des del punt de vista del plantejament filosòfic i també del pràctic, és a dir, amb estudis endoscòpics fets per persones d'algun entorn i que són estudiant, evidentment només ho han fet a Reus, però crec que és molt, molt extrapolable, com dius. El que veiem és que, en primer lloc, el 21 de desembre quedeu sol com una fotografia. El 21 de desembre és una fotografia. Una de les coses que sempre us diran els partits és que no és el mateix el que vota la gent en unes eleccions autonòmiques que en unes eleccions municipals. I és cert. És cert. Sobretot en situacions d'estabilitat política. Però és cert. El que passa és que la fotografia del 21 de desembre no la podem llançar a la rosa. És molt important aquesta fotografia perquè és la vegada que hi ha hagut més mobilització en tota la història de la democràcia. I és la vegada en què podem veure clarament quines són les tendències de vot d'uns i d'altres. I això no havia passat mai. I ara s'ha produït i aquesta fotografia hi és. I això és molt important tenir en compte aquesta fotografia. Aquesta fotografia ens demostra que, a part dels números globals, que ja els tenim, potser fins ara no els havíem tingut mai. És a dir, com dir-ho, saber exactament quanta gent va votar independentista i quanta gent va votar unionisme. A Reus igual, a Barcelona igual, a tot arreu ha passat això, ho sabem exactament la gent que hi ha, ho sabem. Per tant, bueno, deixem estar al final qui són els que venen a votar les municipals i no. Això ja en parlarem, però de moment aquesta fotografia la tenim. I tenim també un fenomen molt interessant, que és la concentració del vot. És a dir, de les tres forces independentistes i de les tres forces unionistes, s'ha vist clarament que els unionistes són més capaços de concentrar vot que no pas els independentistes. Aquí a Cambrils, Ciutadans va concentrar la major part de vot, del vot unionista. De 6.000 a 1.900 dels socialistes, us pot donar a entendre que la diferència és molt important. A Reus, evidentment, igual. Segurament és un vot sociològicament socialista, que havia acostumat sempre a votar les municipals del socialisme i que ara s'ha vist cridat per votar Ciutadans per una qüestió nacional. D'acord? Doncs, donades aquestes, si tenim en compte aquesta fotografia i ens plantegem què pot passar amb les eleccions municipals, evidentment el que hem de fer, òbviament, és intentar mobilitzar el màxim. Però ja sabem que no mobilitzarem els màxims. Intentem mobilitzar al màxim, això com a primera premissa. Ells segurament no mobilitzaran tampoc al 100%. Exemples, Reus, que conec. A Reus, el 21 de desembre va anar a votar gent que no havia anat a votar mai. Hi havia gent que anava a votar amb el carnet de l'Església Evangelista. O sigui, no sabia ni el que havia de fer per anar a votar. Perquè no, escolti, vostè ha portat un dedí, això no serveix. O sigui, una cosa al·lucinant. I segurament aquesta gent ja no tornarà a votar. Però la diferència de vots és tan gran entre el que va concentrar Ciutadans i el vot disgregat de l'independentisme és tan gran que ni que perdin el 50% de vot, el perdin per a la ciutat o que voti el PP o el socialista, ni que perdin aquest 50% de vot, poden perfectament ser la força més votada, evidentment. I per tant, això ens ha de fer reflexionar sobre aquesta qüestió pràctica des de pura evidència. Per altra banda, jo aquí a
Cambrils, és el que estava reflexionant amb el Coixí, jo crec que Cambrils, si no hi ha una força que concentri el màxim de vot a través del procediment de primàries, que és el que nosaltres plantegem, l'independentisme per tant a l'Ajuntament. És que segur, és que són els números. És que, a més a més, a Cambrils, en la circumstància, que hi ha moltes forces municipalistes, no? Que surten una miqueta de les pantalles dels partits, del nou moviment de Cambrils, o sigui, diverses... sempre hi ha hagut uns moviments bastant incipients a Cambrils. Me recordo que els independents, no? Cambrils, per temps de l'Ajuntament, tenien bastanta representació, els de la força independent de Cambrils. Tot aquest votant que fins ara s'havia dispersat molt a les eleccions, ara es concentrarà, si són mínimament llestos els de Ciutadans, que això també cal posar en dubte, però si són capaços, a través dels mitjans que tindran els mitjans de comunicació, calés a manta, ficaran calés a manta, això us ho puc jo assegurar, calés a manta, i passejant les vedets. Bueno, això ho fan tots, no és que siguin ells sols, els vedets dels partits, però passejarat per aquí l'Arrimadas i el Rivera, tot, bueno, Reus ja van venir l'altre dia, o sigui, ja els hi vaig dir, escolteu, mireu, els tenim aquí, a través d'una campanya forta, agressiva, i entenc jo que a través de la continuació de la polarització que encara hi ha a l'escola política catalana, la polarització en el sentit de vot no dreta-esquerra, sinó de vot independentista, no independentista o unionista, i Ciutadans ja s'encarrega contínuament d'intentar mantenir la societat polaritzada, a través de tots aquests espectacles que fan al Parlament, etcètera, etcètera. Ells contínuament mantenen la tensió viva i la intenten atiar el foc contínuament a fi efecte de què? A fi efecte de tenir la seva parròquia mobilitzada i de cara als municipals. Això ho veig claríssim. Per tant, i en conclusió, si a Cambrils no hi ha una llista unitària, es pot a l'Ajuntament. Per què? Perquè jo tampoc veig difícil que s'aconsegueixi una majoria absoluta per contrarrestar la concentració de vot de la llista que guanyi que pot ser de Ciutadans. M'explico. Imaginem-nos que guanya Ciutadans. L'única manera de contrarrestar aquest vot de Ciutadans seria fer que els altres aconseguissin fer majoria absoluta. Però jo, veient la fotografia del 21 de desembre, ho veig complicat. A no ser que hi hagi una mobilització absoluta i una desmobilització absoluta per part d'ells. Per tant, la manera segura de tenir un ajuntament independentista és concentrar el vot en una candidatura. I això és el que fa que tenen primàries. Se li poden donar 50.000 tons a la bondat o les virtuts d'aquest sistema, que evidentment els partits tendiran moltes de dolentes contínuament i cada vegada més, perquè a mesura que això va creixent i això es va consolidant i veus que a les poblacions en què s'està plantejant tots aquests temes està guanyant molta força, a mesura que passa tot això, evidentment els atacs són més grans i més profuns, els atacs de la línia de flotació d'un sistema com el de primàries, perquè el sistema de primàries òbviament és un sistema nou que bueno, doncs encara s'ha d'acabar de consolidar, com de diu el Joan, és un primer pas que segurament de cara a unes nacionals estarà ja més consolidat, estarà ja més vestit, i ara doncs, les debilitats que pugui plantejar aquest sistema, perquè s'ha fet el més ràpid possible, s'ha fet, bueno, si ho expliqués com s'ha fet tot això, en fi, ha hagut de córrer tots, contínuament, clar, a l'hora de fer documents, a l'hora de fer els reglaments que han de regular tot això, tot això s'ha hagut de fer molt, molt de pressa, amb molts agents que han intervingut, hi ha molts interessos pel mig de fer-ho d'una manera o d'una altra, i doncs s'ha fet de pressa i corrents i del millor que s'ha pogut. Per tant, és fàcil atacar algunes de les qüestions que es plantegen, és fàcil, però senzillament tot això parteix de la base de que un intent de plantejar una llista alternativa feta per procediments absolutament democràtics. Fet república, que és el que jo dic. És a dir, no ens quedem amb l'1 d'octubre només. Continuem avançant, continuem fent coses diferents, continuem fent coses noves. I això és primàries. Primàries realment, genuïnament, fer república. I per tancar la conclusió, insisteixo, jo,
quan us diguin alguna cosa els partits, si hi ha un partit aquí, estic perfectament disposat a discutir-li, serà aquí Cambrils, difícilment una llista independentista concentrarà més vot que una llista unionista. Difícilment, jo no ho veig. Per tant, la llista unionista guanyarà. I per tant, si guanya la llista unionista, fes majoria absoluta. Si podeu. No? Això passa igual a Reus. A Reus passa exactament igual. Passa que a Reus, la fotografia de 21 de desembre dona un empat, sociològicament. No? I per tant, potser fer una llista alternativa, o a Reus guanyarà l'unionisme segur, jo tinc convençut, llavors es podrà contrarrestar una majoria absoluta. Serà difícil també, serà molt difícil. Però mira, segons com encara ho podem trampejar, el millor, si tenim sort, Evidentment, és un risc que no caldria córrer si els partits s'unissin i anéssim tots junts. És que no caldria córrer cap risc, és que tindríem l'Ajuntament segur, que concentraríem més vot, segur. I a Cambrils ho vaig igual. Per tant, bueno, els estem donant una oportunitat per pur interès partidista. Se'ls està donant l'oportunitat, i a més a més això és gros, se'ls està donant l'oportunitat de petar-se absolutament el procés d'implantació de la República. Després de les municipals aquí comencen a sortir bolets d'ajuntaments de ciutadans, oblideu-vos uns quants anys, si no tenim ni el territori, ja direu què farem. Per tant, la manera de fer-ho seria aquesta. Jo, costa fer-ho entendre, els interessos de partit són molt complicats, però per això està la gent, i per això demanem que la gent s'apunti, per això demanem que la gent pressioni. La manera de pressionar és això, és apuntar-se, és anar a parlar amb els partits i dir, mira, escoltem, és que aquí hi ha molta gent que vol això. És que totes aquestes gent són els vostres votants, independentistes en aquest cas, no? Són els vostres votants i no us votaran, i és la manera de pressionar-los. Bueno, no sé si ens sortirem de pressionar-los d'aquesta manera, però és un primer pas que crec que s'ha de fer. No sé si cal que continuï amb qüestions més tècniques, sinó després si hi ha les preguntes, doncs està més divertit. Bé, ara a continuació per al senyor Antoni Castellà, que ha arribat tard, l'hem esperat, cap problema. Ell és portaveu nacional de Demòcrates de Catalunya, en una altra legislatura va ser el secretari general d'Universitats i Recerca, actualment és diputat del Parlament, i avui el tenim aquí també com a impulsor de Primàries per la República. Com vulguis. Gràcies a tots i totes per estar aquí. Disculpar-me si he arribat tard perquè, com he dit, soc diputat del Parlament, teníem ple del Parlament, el ple del Parlament s'ha allargat i just quan hem tancat hem... De per què fem això des de la perspectiva de que parlàvem de... En aquests moments els partits s'ho miren d'una manera estranya i jo podria dir, bueno, nosaltres, jo pertanyo a un partit que des del primer moment va dir sí a Primàries. Per què? Per què ho vam fer? Hauria de dir que en el nostre cas, perquè ho tenim per estatuts, però llavors seria molt fàcil aquí, ho hem acabat, no? Però probablement, més enllà d'entrar, jo crec que en el motiu polític de fons, en termes de país, perquè alguns de casa nostra sempre hem pensat que ha d'haver un procés de regeneració del concepte de partit. Fixeu-vos, abans de l'1 d'octubre vam tindre un munt de debats abans de l'1 d'octubre, en la campanya del 1 d'octubre, de les virtuts de votar sí i, per tant, de les virtuts de constituir-nos com una república independent. Vam tenir un munt de debats sobre el model d'economia que tindríem, i això has fet molt dur en termes d'una nova república, del model social, del model de sanitat, però no del sistema de partits. Costa, i no n'he trobat ni un, no hi ha ni un sol debat sobre el sistema de partits, i el sistema de partits que tenim actualment a Catalunya és de la llei de partits que emana després del 78, en termes del règim del 78. Que probablement en aquell moment era necessari per contrarrestar el franquisme establir una estructura de partits molt forts. Però si ens mirem les democràcies més avançades,
els partits tendeixen a ser una cosa molt diferent del que tenim aquí, és a dir, no són organitzacions amb un objectiu en si mateix, com si fossin clubs de futbol. Els partits bàsicament són instruments, o crec que haurien de ser instruments, que bàsicament han de generar debat de propostes i plataformes per poder captar talent que estigui al servei d'uns votants i que després gestionin l'àmbit públic. Però no una estructura en si mateixa. Si mirem els models anglosaxons, quan et mires a Anglaterra, el partit dels laboristes, o fins i tot els conservadors, també són al final models de mateix, o el partit demòcrata als Estats Units o els republicans, i preguntes a qui és el president del partit demòcrata dels Estats Units, qui és el secretari d'organització, no ho sap ningú. Perquè de fet el rellevant són els candidats. I els candidats moltes vegades no són ni afiliats al partit. I el partit el que fa és un procés de debat amb la ciutadania de dir qui creieu que és el millor candidat amb una manera de pensar determinada. I això és el més rellevant. Crec, tancaré parèntesi amb això, crec que és una bona pràctica en termes de regeneració democràtica. Ara bé, dit això, a més se'ns afegeix una situació que és l'actual de país. Probablement tot això que acabo de dir podria ser discutible o no, una reforma de llei de partits o el que sigui, si estiguéssim en una situació normal. Però aquesta no és una situació normal. I un grup de gent i molta gent, hem convergit en això, vam pensar que no podia ser que les eleccions municipals, després de l'1 d'octubre de l'any passat i de tot el que ha passat fins ara, fossin unes eleccions que diguessis, no, fem un parèntesi, en el qual ens afrontem les eleccions municipals com si aquí no passés res, com les hem fet sempre, en el qual només es parli en termes de municipi, sense tenir en compte què és el que ens està passant a nivell de país. 1. 2, i no em repetiré el que deia Lluís, de com som capaços a nivell dels 947 municipis de Catalunya de garantir majories lleials al mandat de l'octubre. Deixem-ho així d'aquesta manera. I tercera, i dic ja més explícita, com som capaços de, per tant, guanyant, tenint alcaldes i equips de govern, ho vull dir amb un to una mica provocador, no que siguin independentistes, sinó que estiguin disposats a fer la independència. No és el mateix independentista que està disposat a fer la independència. A partir d'aquí això requereix, i especialment en una ciutat com aquesta, ell us ho deia, requereix especialment com som capaços de fer un objectiu, o dos, un objectiu doble, que és com som capaços d'aglutinar al màxim de fronts comuns de l'independentisme i que a la vegada aquests fronts comuns siguin amb un gruix de talent important. No només és anem tots junts, i a més d'anar tots junts, busquem les millors persones i més capacitades per intentar fer front a el que passarà en molts dels municipis respecte a l'unionisme. Això ha comportat sempre una discussió que fins i tot puc dir que pot ser lògica entre els partits. Si tu ets el partit A i jo sóc el partit B i ens hem de posar d'acord per anar conjuntament, és quan comença la discussió, doncs d'acord, i qui va davant, vas tu o vaig jo? I qui va al número 3 i qui va al número 4? I com és el repartiment de la quota de tot això? I de fet, de fons, és un debat, i no ho dic en negatiu, si és que ho dic objectivament, és lògic i és legítim, és un debat de quota de poder. És aquí on crec que seguir forçant la màquina perquè els partits, incloque, ens posem d'acord, deixem-ho dir gràficament en termes dels aparells d'organització i de despatxos, és molt, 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 molt complicat. És aquí on vam pensar que el procediment de primàries, i dic procediment perquè us trobareu moltes vegades que hi ha algun debat interessant dient, primàries és una opció política més de les que ja. Això no és així. Primàries no és cap opció política. Primàries és una manera de fer les coses. No és una opció política. I és aquí
on dius, si no és possible generar la unitat, deixeu-m'ho dir, des de dalt, intentem-la generar des de baix. I així doncs la idea és dir, doncs en qualsevol municipi, que cada un dels partits, però vam dir, anem més enllà dels partits, que cada un dels partits, més entitats, més ciutadans individuals que es vulguin implicar, que cadascú presenti els seus actius, la seva millor gent. I a partir d'aquí, i com ordenem aquesta llista, i com ho fem? Doncs demanant-li a la ciutadania independentista que es convoqui en una assemblea, que hi hagi una campanya prèvia i que sigui la gent qui decideixi com ha de ser aquesta llista. Això té moltes virtuts. Primera, que ja llavors no hi ha discussió sobre si ha de ser el meu o ha de ser el teu, perquè és la gent qui ho ha discutit. Això força, de més, que cada una de les opcions que presenti candidat presenti de veritat el millor que pugui tenir, perquè s'ha d'enfrontar primer amb una prèvia internament, que surti al debat dels compromisos de cadascú a fer, i que sigui una manera de baix a dalt de construir llistes que siguin conjuntes. I sobretot sempre he pensat que dona una opció molt i molt interessant a que gent molt vàlida i implicada pugui fer el pas, en aquest cas de la política municipal, sense l'exclusivitat o el filtre dels partits. I quan dic això, ho dic des d'un partit, que podria estar tirant pedres a sobre, però és que crec, per això he dit la introducció, com que els partits han de ser instruments només, doncs si jo em poso el meu barret de partit, diré, jo ja em preocuparé que gent que està dins de la meva organització es presenti i guanyi. Però és un sumatori molt important la capacitat de traure talent, i és lògic que algú que digui jo vull fer el pas en aquestes municipals, diguem-ne fins i tot exclusivament pel moment polític en el qual estem. I si no estiguéssim en aquest moment polític, doncs potser no el faria. Per què li has d'obligar que ho faci a través d'una opció ideològica determinada? No necessàriament ha de ser així. I això, d'alguna manera, ho permet tot. Per tant, a vegades, quan algun dels partits dels grans, i no tothom, diuen aquesta és una opció antisistema o antipartit, jo sempre dic, si no, no hi seríem, nosaltres, no és antipartit. El que no és partidista. No és el mateix ser antipartit que antipartidista. El que diem és, ara és un moment en el qual no toca el partidisme. Clar que sí, els partits també, però no el partidisme. I això vol dir que hem de poder posar en comú els actius de cadascú. Sobretot també perquè probablement tot el procés que hem viscut fins ara i l'èxit de l'1 d'octubre ens dona que probablement, no ho sé, però jo crec que la societat catalana deu ser la més polititzada, ho dic en positiu, la més polititzada de com a mínim tota Europa, segur. De tota Europa, segur. I això és un actiu molt potent. Tant, per què en un moment com aquest els lideratges polítics els hem de demanar al ciutadà que estigui mobilitzat, que vagi a les manifestacions, que faci actes contra la repressió, que pengin llaços grocs, que estiguin preparats per tot, però a l'hora de liderar la gestió del procés, això ja ho farem només una part de la societat. La idea és dir, si tenim la societat tan polititzada en positiu, doncs donem pas a fer una mica una revolució de regeneració en tot plegat. I això va ser l'èxit de l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre, sense la gent hagués estat impossible, sense les institucions hagués estat impossible, sense els partits hagués estat impossible i sense les entitats hagués estat impossible. De fet, va ser una convergència de tot plegat. I sobretot davant de l'impuls i de la força de la gent. Han passat moltes coses, però recordeu, si ens anem un punt només a la setmana abans de l'1 d'octubre, recordeu que la setmana abans de l'1 d'octubre hi havia missatges contradictoris. La setmana abans de l'1 d'octubre hi havia aquell missatge de no anem a ocupar les escoles, sinó posem-nos davant de les escoles, fem cua davant de les escoles, si no ens deixen obrir-les, doncs que vegi el món que farem cues immenses, recordeu, ensenyant paperetes, i que no ens deixen votar. No,
dic que no fos una mala opció, però en aquell moment aquest era el missatge. I de cop va haver com una espècie de rebombori col·lectiu a tot el país, on va córrer la veu de no, no, anem a ocupar les escoles, i jo crec que podem convindre de que algú va apretar el botó. És a dir, tu pots dir qui va ser el que va apretar el botó per dir que s'havia d'entrar a les escoles. Ningú, i tothom alhora. Quan fins i tot es fan reflexions de algú va començar a dissenyar els CDRs. No és veritat, tots n'hem format part en aquell moment. No, va ser una manera informal, desorganitzada, però en xarxa organitzada al final, d'anar a ocupar les escoles perquè l'objectiu era anem a votar i votarem passi el que passi. I el que vinc a dir és que això és el que va arrossegar també a tots plegats, els partits, les institucions, i va funcionar. Per tant, amb unes municipals que crec que ha de formar part de les coses que hem de fer, i avui no, en el debat, si voleu, discutim, però no era l'objectiu, i si volem que discutim amb l'opinió de quin full de ruta hauríem de seguir, però almenys jo el que sí que tinc molt clar és que en una de les tasques essencials, que és l'exercici del control territorial, un alcalde és essencial. En termes europeus també, el respecte als alcaldes, deixeu-m'ho dir així, va per sobre d'aquest que us parla com a diputat al Parlament. En termes europeus, els diputats del Parlament, fins i tot el govern de Catalunya, és una cosa que bueno, és un Parlament regional, l'entenen així, però un alcalde és un alcalde aquí, a França, a Alemanya, és la representació directa del poble, per tant l'exercici de tenir el màxim d'alcaldes compromesos amb el mandat de l'1 d'octubre és, jo crec, un pas imprescindible, ni molt menys el definitiu, però aquest és allò que en diu la condició necessària, segur, la suficient ni molt menys, però la necessària, segur, en aquests termes. I per tant, fixeu-vos que fins i tot l'estat espanyol ha disparat amb repressió greument contra els membres del govern, contra el president Puigdemont, més tot el seu govern, exili, presó, i molt abans de tot això van començar totes les imputacions respecte a quasi 700 alcaldes. I ja veurem què passa, però de moment no passen d'aquí. I quan dic no passen d'aquí és que l'estat espanyol fa moltes tonteries, però hi ha coses que no. I fixeu-vos que no s'han atrevit a fer una causa global contra els alcaldes. I llavors han anat a localitzar i a fer-ho pagar tot als membres del govern. De fet, són selectius, perquè fins i tot, jo a vegades he pensat, en el fons és una de les coses més injustes dels membres del govern que estan a la presó, és que aquell 27 en el Parlament de Catalunya el govern no va declarar la independència. La vam declarar els diputats. De fet, objectivament, vàrem ser els diputats que vam votar i vam declarar. El govern, deixeu-m'ho dir així, no pintava res, entre cometes, amb això. Era el Parlament, però clar, és a dir, posar a la presó a 70 diputats no és el mateix que fer-ho selectivament. Per tant, el govern espanyol, les decisions injustes i de repressió es fa selectives i sabem molt bé què fa i què no fa. Altra cosa és que després se'ls escapi tot de mare en termes del procés europeu, les extradicions i de més. Però per això dic que és molt i molt rellevant que puguem fer això. I això vol dir que un procés com el de primàries, el mètode de primàries, permet quatre coses, i aquest seria per mi el resum final. Un, apoderar a la ciutadania que va participar a l'1 d'octubre i tots els que s'assumin de més, és allò de passar de la mobilització essencial a l'acció política, i això en termes de país jo crec que és molt potent, i això t'ho permet fer sense que necessàriament tinguis que participar d'una opció de part. Dos, la regeneració de lideratges. Crec que és important també el buscar també nou talent que des del procés de l'1 d'octubre digui jo vull fer el pas a liderar el meu municipi, el moviment independentista.
permet, i creiem, i no ens cansarem d'això fins l'últim dia de tancament de llistes, el més i més important, que és el front comú, la unitat al màxim, és aquell argument de dir tranquils, tots hi podem participar, que cadascú plantegi els seus candidats, no cal que hi hagi una batalla ni una discussió, seran els ciutadans registrats en el procés de primàries que votin i diguin a mi m'agrada aquest de 1, de 2 i de 3, i potser la 1 és algú d'un partit, però potser la 1 no és de cap partit, i el del partit X passa a ser el 4, i en tot cas és la manera més democràtica de fer-ho, i ja es preocuparà cada organització de pensar en qui presenta, us dic més fins i tot, és que en un procés de primàries fins i tot et pot acabar sortint algú d'un partit en carnet que no és el que el partit teòricament voldria. És un procés de regeneració fins i tot també amb l'estructura de partits i sobretot com a últim, el que us deia a l'inici, garantir que els candidats i el cap de llista sobretot tinguin un compromís total i absolut amb el mandat de l'octubre. No dic que no hi fos en el món municipal, que tenim tots els alcaldes compromesos amb el d'octubre, sinó la força del mandat dels vots. Les municipals últimes van ser abans de l'octubre. Per tant, clar que tenies candidats que estan compromesos en el procés d'autodeterminació, però no tenien un mandat de la ciutadania. Penso més en termes internacionals. Si nosaltres proposem un procés que porti a la unitat, a la transversalitat i, a més, en el compromís de dir si vota aquesta opció, parlarem de model de ciutat i de reforma i de política social, però aquesta candidatura té el compromís en el lideratge d'aquest Ajuntament de que quan arribi el següent pols, perquè haurà d'arribar a l'Estat espanyol, miri, jo com a alcalde tinc el compromís de que jo em poso a les ordres d'allò que us deia, de fer-ho, no només de dir-ho, sinó de fer-ho. I si tens el mandat en unes eleccions democràticament, amb un pols que tornarà a ser duríssim, a 900 escaig alcaldes que a més justifiquin que no només és el seu discurs polític, sinó que tenen el mandat de les urnes darrere, suma amb la força de l'instrument que tenim i únic que sempre hem defensat, que és la capacitat de generar-ho democràticament. Per tant, nosaltres, durant tots aquests dies, el que intentem al màxim és que el màxim de gent s'impliqui i que els partits facin el pas. Que jo digui això aquí pot sonar, algú pot dir que és una mica infantil amb això, perquè ja s'ha expressat en termes públics. Jo sóc molt optimista en aquest sentit. Dependrà de la quantitat de gent de cada municipi que es registri per voler votar unes primàries. Depèn del número, això depèn de tots nosaltres i de tots vosaltres. I al final, i ara em torno a posar el barret de partit, els partits ens movem en funció d'això. Moltes coses no haguessin passat a aquest país si no hagués estat perquè la gent es posava al davant. Si la majoria de la gent considera que finalment, si no us poseu d'acord partits entre vosaltres, ho generem des de baix amb aquest mecanisme, els partits ens mourem. Segur, estic convençut amb això. En aquests moments, arreu de Catalunya, comença a moure's això, però és molt interessant veure com a molts municipis de Catalunya la quantitat de persones que ja s'han registrat per votar és enorme i supera molt quan les organitzacions fem assemblees. Però és que supera els partits, però supera les organitzacions, supera l'ANC, supera Òmnium, i és lògic que sigui així, I això té a veure amb les ganes i la implicació. Jo sóc de Barcelona. A Barcelona, en aquests moments, són unes 23.000 persones apuntades. 23.000 persones en una ciutat com Barcelona, com qualsevol partit, doncs fas assemblees de 300, de 400, de 500... 23.000 és una sacsejada enorme, enorme. I probablement al final el que mana és les votacions, al final. I creiem que és un bon mecanisme en aquest sentit. I al final, tant com això, perquè torno a dir, l'objectiu al final, és, almenys jo crec que ho compartim en aquesta taula, el mandat de l'1 d'octubre és vigent, la llei de referèndum en termes internacionals és legal, una cosa que últimament, amb la batalla amb ciutadans que ens ho parlem, amb aquesta història d'espera il·legal,
seguint defensant, i acabarà Tribunals Europeus, que la llei de referèndum que vam aprovar al Parlament de Catalunya estava emparada en l'àmbit de dret internacional, el mandat és vàlid i dins dels passos que hem de fer, un i molt important, és aconseguir que el màxim de municipis d'aquest país, amb el màxim d'unitat, tinguin una majoria lleial al mandat de l'1 d'octubre. I estic convençut que això és molt i molt possible. Bé, abans de fer les preguntes, jo volia dir algunes coses en clau més local. N'he hagut de deixar moltes perquè ja les han dit ells, parlen molt bé. Tenia algunes coses per comentar. En primer lloc, per començar, una cosa que va dir Grau Pere quan va fer la presentació de primàries a Barcelona, que deia que tots som fills del 1 d'octubre. I diu, i què va passar el 1 d'octubre? I diu, doncs, els catalanistes ens vam convertir en catalans. És a dir, vam desconnectar definitivament de l'estat espanyol. Tots hi vam participar i ara es tracta de focalitzar tota aquella energia que teníem cap al govern de la nostra ciutat. Aleshores, és evident que els ajuntaments estan a la primera línia per fer la construcció de la República Catalana i molts pensem que no podem funcionar com si fóssim com empreses públiques, és a dir, cal prioritzar les persones, no els negocis. Tenim el deure de fer-ho millor i ara és l'oportunitat. Donaré alguns números que deia el senyor Givert. A veure, el partit de Ciudadanos va obtenir 1.317 vots a les municipals, amb una participació del 52%, i va passar a 6.100 en el 21D. D'acord? Són molts vots, no? Evidentment no tots van anar a nivell municipal a Ciudadanos, van repartir, però són molts vots. Si es fan els números, crec que surten quasi 2.000 vots nous, que si s'activen, ens poden donar més de 5 regidors a les properes municipals. Si parlem de naltros dels independentistes, doncs podem parlar, per exemple, el 9N, els que van votar sí, sí. Són 5.900 persones aquí a Cambrils, d'acord? Els que van votar sí l'1 d'octubre són 5.700. Una mica menys, potser hi ha gent que no es va quedar a casa, per el que va passar, no? I els que van votar a partits independentistes el 21D són 7.150, són més. El que jo puc dir és que tenim la força natural suficient i també que les relacions entre els votants i independentistes són bones. I el que no entenem és per què no es respecta aquestes bones relacions per poder construir una cosa comuna. Aleshores, com hem comentat, les primàries són un mecanisme per relacionar la gent, és un projecte de ciutadania. I clar, el que estem fent és forçar els partits a competir i a col·laborar. No? Ells sempre competeixen, però el que fem és que col·laborin entre ells. Però clar, això pot ser complicat, però no ho és, perquè si es fa aquesta competició entre ells, al final el que tens és que aquesta competició el que fa és enriquir el debat entre ells. Després el que guanya el que fa és que força a millorar el que ha perdut i al revés, els que han perdut forcen a millorar el que ha guanyat. Aleshores, en aquest tipus de trobades de gent, és evident que tothom pot presentar, tothom, no només els partits polítics, idees noves, i això fa que tothom pugui tenir encara més idees perquè es provoquen a sinergies. És evident que tots ho podem fer millor, si anem tots junts, evidentment, serem més difícils de dominar i també podem ser més flexibles. El que també és segur és que hi haurà discrepàncies i que ens banyarem. Però no podem cedir l'alcaldia a qui avala per activa i per passiva la vulneració dels nostres drets fonamentals, que són el dret a la determinació, el dret a no ser empresonat per les idees polítiques i el dret, per què no, a tenir una ciutat millor. Aquí, si vam organitzar el referèndum, podem organitzar unes primàries. Avui comencem. Farem debats, i sorgiran problemes de la gent, problemes de la ciutat, i la gent el que ha de fer és preguntar i ha d'exigir. No demanem que es confiï en els polítics, sinó al revés. El que fem és confiar en altres per decidir el millor candidat o candidata.
Penseu que normalment, ho ha comentat abans el senyor Castellà, són pocs militants aquí, potser són 20 o 30 militants que decideixen el programa electoral, la llista, etc. Aquí en aquests moments ja passem de 100 persones inscrites com a votants. Sisplau, els que no, apunteu-vos aquí a l'adreça, Primàries Catalunya, us apunteu i us registreu com a votants. Perdó? Què? Més de 100, més de 100. Fa dos dies em sembla que eren 106. I per això va pujant. Fa uns dies que va pujant i crec que som, estem a 106, però potser que som bastants. Potser som més que tots els militants dels partits polítics que hi ha aquí a nivell local. Segur. Aleshores, des d'ANC, des de CDRs, ens hem mobilitzat moltes vegades. Per què? Doncs perquè ens importa la nostra vida i la vida comuna. I per tant estem convençuts que podem canviar moltes coses i també podem canviar això. El que sí que es pot dir és que al final, tot plegat, no es tracta només de posar l'independentisme dins de l'Ajuntament. Que sí, Però ho fem també perquè només l'independentisme coneix les parts profundes de les arrels de la ciutat. Cambrils no és una ciutat costera més. Volem que sigui més vivible, més humana i més pròspera. De fet, és la nostra ciutat i ens l'estimem i volem que fer-la millor. Ja acabo. Aquí a Cambrils hi ha dues expressions, perquè hi ha gent de la vila i gent de la platja, no? I diuen, o bé ets de Cambrils de tota la vila, o diuen cor mariner i sang salada, crec que ho he dit bé, no? D'acord? Clar, això defineix molt la gent d'aquí de Cambrils. Jo soc foraster, ja ho sabeu, fa 10 anys que estic aquí, però que ja soc d'aquí. Però aquesta separació d'aquest tipus de frases no separen la gent, el que fan és precisament unir-les perquè tens alguna cosa que és més gran a tu, que és ser de Cambrils, d'acord? Jo estic convençut que aquestes primàries també busquen alguna cosa més, que seria, en tot cas, la llibertat en tots els aspectes, i la llibertat no és una cosa ni de dretes ni d'esquerres. Per tant, per tot això us demano, sisplau, que hi participeu, perquè hem de ser més, perquè hem de ser més forts i hem de guanyar. D'acord? Gràcies. Demanar el torn de preguntes. Tenim un micròfon per aquí inalàmbric. Un? Sí. Sí, sí, evidentment. Jo, si em permeteu una cosa abans de començar el debat. Ella ha comentat que sou uns 100 inscrits. Aquí a la sala més o menys sou 100, més o menys 100 persones. Vol dir que o tots els que esteu aquí esteu inscrits, o alguns els que esteu aquí encara no esteu inscrits, per tant, sé que ho fareu quan arribeu a casa. Però tots vosaltres teniu germans, teniu marits, mullers que no estiguin aquí, teniu pares, teniu fills majors de 18 anys. És a dir, després de la reunió d'avui, demà passat o l'altre, hi han d'haver 300, 400 inscrits. I vosaltres ho podeu aconseguir. No és tan difícil, això. No és tan difícil. I ai del partit que no valori que hi ha 300 o 400 inscrits, perquè s'estarà equivocant. S'estarà equivocant, perquè ja ho hem dit, és a dir, militants, estic segur que aquí, en aquest poble, no hi ha cap partit que en tingui més de 50. Només seran 60, no seran 300. Per tant, valorem aquest. Això té molt més valor del que ens pensem. I tenim temps, perquè no hem parlat encara de dates i no sé si tothom és conscient, però es vota el 2 de febrer. Les candidatures són fins al 18 de gener. Per tant, encara tenim temps per fer-los venir. I com més siguem, més pressió tindran perquè entrin. I com deia l'Antoni, fins a l'últim dia poden entrar. Fins al dia 18 poden entrar. Per tant, la millor manera, jo diria que en aquest moment que el país està tot una mica com boirós, que no sabem ben bé, estem esperant si se'n va la boira a veure què hi ha a darrere. Mentre hi ha aquesta boira, el que podem fer és avançar. I una manera d'avançar és que les primàries siguin un èxit. I siguin aquesta veritable revolució, que com he dit abans, és una petita revolució que acabarà sent una gran revolució. I això depèn dels 100 que esteu avui aquí. No cal pensar en els altres. Vosaltres 100 sou capaços de fer aquesta petita revolució tan breu. I si aquí hi ha gent dels CDRs que m'han dit que sí, i que segurament no teniu a l'hora del dia gaires coses, perquè sembla que els CDRs estan com una mica... Poseu-vos això com a objectiu. Poseu-vos com a objectiu arribar a 300, a 400. Segur que ho podeu fer. Segur. I ai del que no es prepari per aquests 300 o 400. Ho faran, al final ho faran. Perquè
a nivell nacional ja estem veient que hi ha algun partit que comença a veure que no pot estar fora. I si n'hi ha un, ai del que no vulgui també ser-hi. Per tant, només que un faci el pas, els altres dos ho tenen molt més complicat. I això va d'això, eh? És a dir, l'èxit de les primàries, que en definitiva és l'èxit de les municipals, i com deia abans, pot ser l'èxit del país, perquè si no ha votat un 60% d'independentistes, això agafa, de cop i volta, agafa una velocitat de creuer un altre cop. Depèn de nosaltres. Tornem a muntar un 1 d'octubre. Tornem a generar aquella il·lusió que no tenim. No esperem que els polítics ens diguin el que hem de fer. Ja ho sabem el que hem de fer. En aquest cas ho sabem. Fem-ho. Cadascú de vosaltres, 3 o 4. D'aquí 3 dies, 300 o 400 anys. I d'aquí el 18 de gener, 600, 700, els que siguin. I ja veureu com acabaran entrant. D'acord? Hola, bon vespre. Aviam, volia fer dues preguntes. La primera és si el fet de, bueno, tot el rebombori de les primàries, que se'n parla a tot el... aquí, se n'està parlant a tot el territori. La pregunta és si el tema dels... crec que hi ha un fiscal o la Fiscalia de Barcelona o no sé d'on, ha sortit avui que volia promoure causes individuals contra cadascun dels alcaldes que van promoure i ajudar a facilitar l'1 d'octubre als seus municipis. Aquesta és una. I l'altra, que és més, bueno, no sé, més tècnica poder, clar, quan hi ha una llista, hi ha un grup de persones que estan a l'alcaldia, en aquest cas, lògicament estan unides per una estructura partidista i per tant el que diu el cap de llista o partit és el que es fa, no? Clar, en aquest cas, al ser una llista de gent que en principi o a priori no tindrien per què tenir res a veure l'un amb l'altre, si s'han de prendre decisions conjuntes enfront a no sé què, com s'estructura això? Vull dir, en el cas de que suposem que hi ha una llista que és la de Ciudadanos, que és la segona, esperem-ho, com a molt, la segona més votada, com t'hi enfrontes? O al revés, que sortissin més votats ells, com t'hi enfrontes? Amb una estructura, és a dir, si hi ha alguna manera en què totes les persones que han sortit o que poden sortir de la llista, que la gent els voti i per tant sortirà el primer, segon, tercer, suposo, com s'enfronten amb una determinada situació? Conjuntament, cadascú a la seva, o s'ha pensat? Gràcies. No, és una bona pregunta. Jo dono el meu punt de vista amb això. Fixeu-vos, va en línia de com elaborem la llista. Hi ha candidats que es presenten, que competeixen entre ells i que competeixen en proposta i en programa demanant-vos als que esteu inscrits que els voteu com a 1, com a 2, com a 3. Una vegada això ha acabat, precisament, també el interessant en termes de regeneració política és que aquest equip que ha sortit és un equip col·legiat que ha de poder discutir en cada decisió amb l'Ajuntament què fa. Però en funció de què? Perquè això no ho has preguntat, però deriva del que tu estàs dient i potser algú preguntarà. És a dir, i amb quin programa electoral? Amb quin programa electoral? Bé, el procediment de primàries, hem parlat només de la llista i de les persones, eh? I està bé que faci aquesta pregunta perquè llavors hi ha una segona part. És a dir, com es fa el programa? El programa es fa amb el mateix mecanisme, es fa participativament. I això és molt i molt rellevant, perquè això vol dir que una vegada hi ha una llista, aquesta ha de consensuar un programa que s'obren els mateixos que esteu registrats,
que s'obre a que cadascú també digui la seva i que s'acaba votant. Per tant, llavors tens el mandat clar. Però tens un mandat que l'has construït i és representació de la pluralitat d'aquella llista, més de tota la gent que ha participat donant el que hi ha en el programa. Una de les mancances a vegades que tenim en el sistema actual democràtic és que això ja ho fem, no? Els partits presentem programes, però els debatem dins del nostre nucli intern. I home, però lògicament una vegada presentes unes eleccions som els votants. Llavors el votant queda molt lluny. Qui et fiscalitza el programa? Amb un mecanisme com aquest, com que tots els registrats a primàries són entre tots qui han construït el programa, té la virtut de que vas construir, i aquí hi ha opcions ideològiques, i probablement per un municipi acabaràs construint un programa en el qual, deixem-ho així, tindràs, ara deixo a banda el tema nacional, perquè el tema nacional de l'1 d'octubre, aquest és el primer, i aquest probablement, si no, no faríem un procés de primàries, aquest és el que tenim clar. Però després hi ha moltes accions en Cambrils que s'hauria de discutir com es fan. Hi ha opcions més d'esquerres, més de centre, més de dreta, més del que sigui. Si les fas convergir en un procés participatiu, probablement és un programa molt més òptim, perquè ha estat molt més construït entre tots amb la realitat que cadascú viu en el seu municipi, i aquest és el mandat que té aquesta llista. I a més aquest mandat d'aquesta llista, si no es compleix, no queda tan lluny com el votant, sinó que tots els registrats poden anar a demanar comptes, i de fet hauríem d'exercir el demanar comptes, i ens hauríem de preocupar l'organització de primàries, que després d'unes municipals els mateixos registrats no desapareixen, sinó que demanen comptes d'aquell programa que es va fer participativament. Com he parlat del tema de fiscals i això, més no és la competència. Ha sortit una notícia periodística que diu coses entre línies, també. Jo el que llegeixo de la notícia, que diuen que ficaran querelles contra els alcaldes, però això ja fa temps que està a l'aire, és a dir, tot això que va iniciar Fiscalia, tota aquesta investigació que va iniciar Fiscalia fa uns mesos, algun lloc acabarà. Però fixa't que diuen una cosa que ho he dit abans del Toni, és que no parlen de fer una causa general a tots els alcaldes, han dit que estudiarien cas a cas, i de fet hi ha un alcalde que fins i tot, crec que recordarà avui, llegit avui, un alcalde que fins i tot ja ha descartat que, exacte, que ho tirien endavant. Un procediment d'aquest tipus és extremadament complicat, és a dir, votar a 700 alcaldes a través d'una querella, això vol dir implicar a molts jutges, això vol dir, per descomptat, i a el que ens interessa, referència a les municipals, jo mai veig impossible que de cara als propers eleccions municipals hi hagi alcaldes inhabilitats. Perquè hi ha temps. Per inhabilitar l'alcalde l'has de condemnar amb sentència ferma. I això vol dir prèviament un procediment que, en fi, és molt difícil que encaixi amb un jutjat del penal abans del 26 de maig amb possibilitat de recurs, etcètera, etcètera. Vull dir, que pugui ser un element, diguem-ne, perquè aquell alcalde estigui imputat i li puguis carregar el San Benito, no et dic que no, però que arribin a estar condemnats abans, inhabilitats abans d'aquesta data, ja ho veig possible. No, perdona, jo és que no anava per aquí, exactament, sinó pel fet que justament ara que tot el de les primàries comença a agafar rebombori, surten notícies d'aquesta mena amb més força. Si penseu que pot haver, doncs allò, ganes de dir vigileu, perquè si feu tot això anirem per vosaltres, o sigui, com una amenaça més que una altra cosa. Ja hi ha, l'altre ja s'ha vist clar. Que jo feia lectures allò conspiratòries, però no, pot ser. Jo, si em permet, sobre la pregunta... La pregunta era? Com ha dit el Toni, això ho decidireu entre vosaltres i, per tant, això té molta força, és una revolució, Jo crec que Europa ja ho he dit abans, no hi ha de més que... Però, penseu una cosa, i
aquí no sé quants de vosaltres us heu afundat també al Consell de la República. Això és una altra cosa que també us demano que feu. Penseu una cosa, el Consell de la República, que encara no s'ha explicat i ja s'explicarà, una cosa que es farà és crear una identitat, una mena de carnet d'identitat, i un sistema de votació que permetrà que pugui votar tothom que tingui aquest carnet d'identitat, que és voluntari. Ara imagineu-vos, i a l'ANC ja hem començat a parlar d'això, imagineu-vos que el partit de primàries disposa d'un mecanisme que després del 26 de maig els electors que heu fet la llista i heu fet el programa us permet votar cada, no sé, cada dos mesos. I us permet valorar, per exemple, si s'està complint el programa electoral que vosaltres heu decidit. Això no seria una revolució. Doncs això ho podrem fer, eh? Això ho podrem fer. No sé si el dia 6 de maig, però potser d'aquí mig any o 8 mesos es podrà fer. Per tant, aquest programa electoral que haureu consensuat vosaltres, els que el defensen, siguin del partit que siguin, si és que hi ha gent de diferents partits, no només tindran aquest marc que ja s'ha aprovat i que per tant és el que han de seguir, sinó que tindran a l'alè, al coll, de que si no el compleixen, algú els dirà, que no l'estàs complint. Imagineu-vos com pot ser de revolucionari això de les primàries. De moment imagineu-vos, ja veurem si això serà, no serà, però això és possible de fer. Per tant, ja us he dit abans que això va molt més enllà del que ens pensem. És a dir, comencem amb una petita revolució i acabarà sent una gran revolució. Ja en parlarem. Bona tarda. Primer felicitar l'Assemblea d'aquí Cambrils per haver-ho organitzat i a tots els ponents. A veure, jo soc també d'una territorial de l'Assemblea i hem parlat amb els partits polítics i no entren al joc. Comento això perquè ens contesten que si entren, doncs perdrien consells comarcals o diputacions perquè al no ser d'un partit, i això verifiquem-ho sisplau, doncs no es podia entrar al joc o tindríem pocs vots perquè això van vots per poder-ho obtenir. Si és cert o no, perquè si no llavors també ho donaríem a mans de Ciutadans i els que no són independentistes, i això tampoc ens interessa. I tercera, no m'ha quedat molt clar quantes persones pots votar a les primàries. Si tu ets inscrit, no sé quantes persones pots votar. Ja està. Del nombre de vots, en concret, el que diu el reglament, 8, 21, 21 són 8. O sigui, 5, 7, 9 són 3 i després cada 2 suma 1. 11, 4, 13, 5, 17... Bé, jo diria que són 8, no sé, igual m'hi guanyo, no sé, en seria 8. Per tant, tu l'has votat... Jo crec que són 8, però igual són 7, no presenta 8. Llavors, el que has dit tu, que evidentment és un possible hàndicap, té possibles solucions. I per tant, hi ha... Us he dit abans que hi ha un partit que està començant a parlar que veu possible entrar i si entra hi haurà algun tipus d'acord perquè com a mínim tingui la representació de la seva gent dintre del pes dels consells. Però això està en diàleg, per tant tampoc no puc avançar gaire més. Però la idea és que hi ha maneres de fer-ho. I per tant, el lògic és que si tu et presentes i et trien de la llista, no sé, el 30% de la llista, per dir alguna cosa, són gent del teu partit, la representació, també l'has de poder comptar amb aquest 30%. I això hi ha maneres de fer. Hi ha maneres de fer. Per què dius? No, sí. És exactament el teu, però vaig a la proposta pràctica, és a dir, en el meu cas, és a dir, demòcrates en aquest moment deu tindre uns quasi 200 regidors i tenim només 16 alcaldes, però són 16 alcaldes. Per tant, quan prenem la decisió d'entrar a primàries, això ens afecta a consells comarcals i ens afecta a diputació. És essencial, és igual que dir-ho dels municipis, és que si no seria una bestiesa, és essencial que els consells comarcals i les diputacions siguin independentistes. Això és essencial. A les eleccions indirectes, de fet,
un municipi cadascú ha presentat candidats, cada partit ha presentat candidats. Doncs necessites un instrument per poder-te presentar jurídic. I normalment això serà independents, no independents, més els partits que hi siguin. I per tant són coalicions àmplies. A partir d'aquí, legalment, cada instrument que es presenti de primàries ha de definir a on van els vots, a l'àmbit del Consell Comarcal i a l'àmbit de la Diputació. Això també ho acabeu decidint vosaltres. Lo lògic, i això és el que estem parlant, però la lògica és, si en un municipi doncs resulta, que és el que tu apuntaves, que hi ha un dels partits que té una part i l'altre té una altra, llavors fas el dibuix de tota la comarca i en funció de cadascú quin pes té, aquests vots són els que van al Consell Comarcal i a la Diputació. És a dir, cada candidatura, cada municipi, ha de dir, els meus vots aniran per aquesta organització o per l'altra. Com decideixes per quina? Home, depèn del pes que tinguis després del procés de primàries. Depèn del pes que tinguis en el procés de primàries. Això ho simplifico. Té una mica més de complexitat perquè hi haurà una part de negociació per calcular en funció dels vots a un o l'altre que garanteixis els consells comarcals i les diputacions. Però els que hagueu participat alguna vegada en processos municipals, és que no és nou això. Quantes vegades heu vist a municipis marques blanques de partits, llistes d'independents? Hi ha llistes d'independents que municipis independents, que es presenten només com independents, però llavors pacten que els seus vots, com que ells no tenen interès en el Consell Comarcal o en la Diputació, els sumen, clar, ho sumen diguem-ne al PDeCAT, o sumen a Esquerra, o sumen a la CUP, o sumen a qui convingui. Això ja ha passat històricament. I això senzillament és forçar el pacte. És a dir, no existeix allò, és que si es fa una llista de primàries els vots es perden, però qui ho ha dit? No, perquè precisament el que sí que s'ha de tenir clar és, home, si els partits, perquè tu em deies, els partits diuen no entro per aquest motiu, no, és que si tu, és a dir, deixeu-m'ho dir per fer-ho més gràficament, posem aquí, doncs hi ha el PDeCAT entra, i Esquerra entra, i Demòcrates entra. Bueno, entra vol dir que cadascú presentarem els nostres candidats. I a més, resulta que tot una agrupació d'independents doncs decideix, a més, voler tenir un instrument també aquí per fer coalició, i això és fàcil de registrar, ja està. Quan s'ha acabat la llista, doncs uns tindran 3, uns altres tindran 2 i l'altre tindrà no sé quants independents. A partir d'aquí s'ha de decidir aquesta llista, això sí, aquí suma els vots, no el Consell Comarcal. I això es pot sumar, és a dir, aquesta llista pot dir jo sumo els vots a qui em doni la gana i ho decidirà la llista, clar. No pots repartir. És a dir, una candidatura d'un municipi no pot repartir uns quants vots aquí, uns quants vots allà. S'han de repartir només en una formació. Però quan dic que ja tenim experiència d'això, és que és el que es fa normalment. No es decideix de municipi a municipi. Sinó, imaginem doncs, que aquí a la comarca, imaginem, l'òptim de l'òptim, a tot arreu fem llistes de primàries. Si llavors ens queda bé una reunió amb tots els participants per dir, escolta'm, en funció d'expectatives, els d'aquí els sumarem aquí i els d'allà els sumarem allà. Això força l'acord i la negociació, és ha de ser així. O sigui, el que és rotundament és fals és quan es fa una llista a través de primàries els vots es perden. No. La llista decideix a on van els vots. Que això ha de forçar una negociació? Sí, perquè aquest és un procediment que força sempre la negociació i l'acord. El que hi ha és un reglament marc. Això,
I això crec que és interessant que compartim en el sentit que cada agrupació de primàries de cada municipi pot introduir en els reglaments allò que consideri oportú. És a dir, no és un reglament d'obligat compliment a tot arreu. Per exemple, se sap, el procés que s'està desenvolupant a Barcelona de primàries no està seguint el reglament de l'Assemblea, perquè ja tenien un reglament aprovat inicialment i és un reglament que preveu una sèrie de situacions, per exemple, preveu una dosa, preveu dues voltes, que el reglament d'Assemblea no preveu. A Reus, com que vam començar des del principi, anàvem en paral·lel amb Barcelona, també tenim un reglament que no és exactament el de l'Assemblea, perquè però bàsicament el reglament que es va utilitzar, que va ser el que vam passar a la coordinadora inicial, i a través de la coordinadora inicial es va passar a l'Assemblea, es va simplificar i va sortir el reglament definitiu. Però nosaltres tenim un reglament aprovat per nosaltres, per la gent de Reus, de primària Reus, i que s'ha de regularà el sistema. Amb dates també diferents, però nosaltres regularem, perquè ja vam començar abans, però mantenim una miqueta la nostra idiosincràsia. També el reglament és un element que és interessant tenir en compte que pugui ser flexible depenent dels partits que puguin entrar o no en aquell municipi. És a dir, el que heu de tenir clar és que el moment jurídic que regula les primàries és fonamental i bàsic perquè ha d'existir, però que tampoc no ha de ser un instrument que impedeixi, per exemple, que un partit entri. Hi ha un partit que diu, no, escolta'm, entro amb això, però és que en aquest reglament no m'agrada perquè, bueno, jo té un motiu lògic i pot ser atès. Però potser dir que seria aquesta negociació d'aquest partit, que al final vol entrar a les primàries, doncs que la gent en assemblea d'aquelles primàries aprova un altre reglament per regular aquell sistema. No hi ha cap problema. Cadascú, això és una miqueta com les consultes, que hi havia un marc, però que cada agrupació local també disposava una miqueta de la seva autonomia. Jo crec que és un element interessant a l'hora de també visualitzar la manera de fer una mica descentralitzada, no? Una mica que no és allò que manen uns. Els electes de Barcelona t'envien els inputs i tu has de creure, no? Barcelona ha fet un marc que cada agrupació local el pot adaptar a les circumstàncies del seu municipi, o no. Són set, són set. Vol dir que tu, quan vas a votar, de les persones que t'han presentat, has d'anar a casa 7. És una pregunta molt curta. Joan, senyor Canadell o senyor Castellà, sabem que la part de partits és molt forta, però normalment la política local té certes divergències amb això i els partits de vegades se surten una miqueta. No hi ha cap ajuntament, cap municipalitat on algun dels alcaldes estigui més propens a participar a les primàries, tot i que sigui d'un partit? Sí, sí. Jo poso un exemple, diguem-ne, d'un municipi rellevant i que quasi bé, i pot parlar obertament, perquè estem en converses i està quasi bé tancat, és l'Hospitalet. Hospitalet és un bon exemple, no, salvant les distàncies de tot, però Hospitalet és un bon exemple en el qual els partits per separat fem el que fem, però globalment això ho passa. Per tant, jo us ho dic, per exemple, l'Hospitalet del PDeCAT li deu faltar una decisió interna, però quasi us diria que ha fet el pas ja. Per tant, sí, perdoneu, no, Hospitalet de Llobregat, ara muntaré un lío, no, Hospitalet de Llobregat. Jo deia, no, també és molt important, però no, Hospitalet de Llobregat, en aquests moments com a partits, és a dir, perquè després l'ANC a cada municipi decideixi si juga o no juga, L'ANC juga, Solidaritat juga, Demòcrata juga, el PDeCAT és just de fa molt poc que hi juga. Sí, llavors, probablement Esquerra juga. Però per aquest efecte dominó? Per això, quan en Canadell deia el que deia, és molt important l'efecte dominó. Perquè, bueno, rum, i probablement és més fàcil en un lloc que s'està purament en l'oposició que en altre tipus de llocs. Exactament igual que diem, bueno, doncs si un municipi, municipi petit, m'és igual si l'alcalde és d'un color o un altre,
és clarament independentista i té el 80% de tot, doncs potser no cal muntar un sindical, bé, sent honest, tampoc no cal, però sí, comencen a passar coses. I per això el Canadell dependrà de tots nosaltres, és a dir, si cada dels municipis això comença a sacsejar, rums, per dins ens movem, sempre. Per què no? Perquè si això va agafant força, si demà s'anuncia que l'Hospitalet se suma a Esquerra, el PDeCAT i també Esquerra, no dubteu que s'aportarà una fica en cadena. Perquè si n'hi ha un com l'Hospitalet, per què no els altres? I llavors això anirà fent un efecte roda molt important i tenim temps. Llàstima no haver començat dos mesos abans, també us ho dic, Llàstima. Però bueno, mira, ja, almenys ja hem començat. I així com teníem dubtes al començament de si triomfaria o no, jo estic començant a triomfar. Ara, no tot el país, perquè no haurem tingut temps de fer tot el país, però només que en tinguem 10 o 12 dels importants ja serà molt bo. I ara penseu en la campanya, és a dir, penseu ja en la campanya del maig. És a dir, quan en aquests municipis on hi hagi una llista de coalició de partits i es voti això contra un partit com el de les Arrimadas, clar, ja sé que ells són molt bàsics, però nosaltres podem dir que aquest partit l'ha triat el poble, del primer a l'últim. I els podem dir, qui t'ha triat a tu? Perquè tu sempre estàs dient que els partits, que no sé què, que no sé quantos, i qui t'ha triat a tu? En aquesta llista l'hem triat nosaltres. Ves que algun d'aquells no se sentin atrets per això. A nivell nacional, però a nivell municipal, per què no? Perquè a nivell municipal ens coneixem tots. Per tant, dir, ostres, hi ha 3 o 4 persones que jo els conec, que són bona gent, que no sé què. Hosti, doncs per què no els he de votar jo aquests? Per tant, això és molt transversal també. Pot arribar a ser molt transversal. No dic que tots els ciutadans que vinguin de allà. Però penseu en allò que us deia abans, que per mi és molt important. És a dir, Ciutadans va tenir els que van venir perquè va infondre la por. Semblava que s'acabava el món, que s'anaven totes les empreses, que les pensions no les cobrarien mai. Compte, ara veurem si les cobren les pagades pensions. Compte, Això no, fa un any no es veia tan clar, ara es comença a veure. Per tant, ostres, ja veurem què passa. Però en els municipis això pot funcionar des d'aquest punt de vista. A nivell nacional seria més difícil, però a nivell de municipis també amb això tenim molta feina a fer. Perquè aquell del barri que coneixes, la Fortuny has dit, el veí que saps que ha votat Ciutadans per por, amb el que té carnet no, que t'oblida, que no cal que hi vagis en aquest. O el que vota perquè està bona a l'Arrimadas tampoc cal que hi vagis, perquè seguirà estant bona, per tant no cal que vagis. Però aquell que ha votat per por, aquest jo sí que t'hi pots apropar i dir, hòstia, has vist tu, han fet una llista, el Papet, el Manel, no sé què, aquell del futbol, aquell del no sé què, ah sí, perquè no se n'entraran per la TV. Ah sí, hòstia, i com és esto? Doncs aquí també podrem fer una campanya xula, Per tant, això va molt més enllà que us he dit abans, aquesta petita revolució, perquè ara sent una gran revolució, si nosaltres ens ho prenem amb la força que té. I calen aquestes xerrades com l'adult per veure la força que té això. Perquè, per cert, com és que això no se'n parla ni a Catalunya Ràdio, ni a RAC1, ni a TV3? Com és això? Cal que ho pregunti o tots tenim la resposta? Val? Els nostres partits, Ara no parlem dels d'allà, Atenció amb això, Per tant... No sé, tenim més preguntes? No? Sí, n'hi ha un, perdona. Bona nit a tothom. No, la meva pregunta sí que és molt curta, és molt tècnica. Heu parlat d'un termini màxim i entès que es referiu al 18 de gener. Però per tot el procés, quines dates i quins temps hi han marcats? Això és tot. O sigui, formalment, el procés de candidatures és el 18 de gener quan s'acaba. I el 2 de febrer és quan es vota. A partir d'aquí, jo no sé, en algun cas es podrà fer alguna excepció, no ho sé, no, també dependrà de com vagi tot plegat. Perquè aquí, com que no hi ha una llei marc que ens obligui, doncs hem de ser més llestos que tontos. Per tant, bueno, no sé, els que feu la normativa, igual que heu fet, si estem d'acord tots, la podem canviar. Sí, sobretot és el que deia Lluís abans, és a dir, en el seu moment, quan es va fer l'acord global, és a dir, l'acord Primàries Catalunya és un acord entre l'ANC, Primàries per la República i Primàries
Vinyes, Barcelona. Llavors, aquells municipis que ja estan avançats, Finals, Reus i Barcelona, ens van fer el seu reglament. Podríem haver fet dues coses. Dir, escolta, igual de tal, imagineu-vos que ara venim aquí i us diem, i a part de tot això us heu de fer un reglament. I quin és el reglament? No ho sé, no l'heu de fer. Això no tenia lògica. Per tant, ho hem fet una mica al revés. Escolta, donquem un reglament marc i després, sobiranament, cadascú, si ha de moure, que es pugui moure. És lògic també en els terminis, perquè les coses passin, que es marquin uns terminis establerts. Però deixeu-m'ho dir d'una altra manera. No deixarem de fer un procés que surti del municipi perquè resulta que el 18 o el 19 i el no sé què. No em tocaria dir-ho tant així, però les coses han de ser lògiques. Si en un municipi hi ha consens entre organitzacions, entre partits, i a fer, i comença, i resulta que els terminis s'han de moure, doncs l'acord marc a nivell nacional autoritzarà segur. Si segur és que és de lògica. Alguna pregunta? No? Bé, doncs anem acabant. Agrair la presència dels tres de la taula i vull dir alguna cosa més abans d'acabar. Ara podríem demanar que aixequeu la mà qui està inscrit o al revés. Els recordeu? Sí? Doncs, va. Per als que no, recordeu les inscripcions, és fàcil, va? Necessiteu un correu electrònic. Si no teniu correu electrònic, és el que no en té, necessiteu un. Si no, no es pot validar la inscripció. D'acord? A veure si hi ha 200. No crec que trepem de Reus, però 200 potser sí ho podem fer, va? El tema del correu, és veritat que per fer la inscripció, necessita correu electrònic i sobretot s'ha de validar perquè quedi constància. Però sí que ens hem trobat que hi ha molta gent que no té correu electrònic, llavors també es preveu un mecanisme perquè es pugui votar validant el seu cens, per exemple, el mateix dia d'eleccions o abans. També existeix aquest mecanisme. És a dir, si trobeu algú que no té correu electrònic, hi ha uns formularis que s'han començat a repartir. Ja t'ho diré. En uns formularis s'han començat a repartir on les persones també es poden apuntar autoritzant l'ús de dades, etc. I per la gent que no té correu electrònic i que també pugui votar. També existeix això. S'ha posat en marxa fa poc. Va, després, els que esteu inscrits, suposo que haureu rebut un correu electrònic que ve de Primàries Catalunya per convidar-vos a venir a aquest acte. Allò que fem és utilitzar aquest correu electrònic de moment per anunciar-vos com anem continuant. La idea és anar-nos reunint cada setmana a partir d'allà, els dimecres. El que no tinc encara és local, si algú té algun local que ens ho digui, que podem disposar. Ha de ser un local gran perquè serem molts, se suposa que sí. I després ja començarem a muntar la xarxa pròpia de Primàries, perquè això l'idea és que vam ser empenyem i l'idea és que vagi sol. D'acord? Què més volia dir? Aleshores, la feina que tenim d'entrada és acordar el reglament, hi ha diverses opcions, d'acord? Però l'hem d'acordar nosaltres i també hem de començar a parlar una mica de nivell local del programa o de les problemàtiques que veiem que hi ha i com les podríem resoldre. I ja està, o sigui, comencem ja. Els que no, us escriu ja aquesta tarda, ahir que vespre a casa i ens veiem dimecres que ve, no sé on, ja us ho direm, d'acord? Moltes gràcies i bona nit.